I bé, doncs anem a parlar amb el nostre primer protagonista, en Pere Molsosa, ballarí de la companyia de dansa Trànsit. Pere, molt bona nit. Bona nit. Què tal? Uh, molt bé, i tu? Molt bé. Felicitats per aquest Dia Internacional de la Dansa, no? El gaudiu els ballarins, el coreògraf coreògraf i tota la gent del Estamos món. Estem treballant a full uh -huh. i bueno, preparant per l'esdeveniment de demà. I, bueno, ahí estamos. Un esdeveniment especial, perquè et diria que no ho havíeu fet mai, oi? Des del no. trànsit. No, no, una no. Una no. flash mob. Flash mob. Uh -huh. Que se, serà, se celebrarà demà divendres a les 7 del sí. de vespre a la plaça Santana. Exacte. I llavors, quina, quina mena de coreografia heu pensat? Val. Aquí va estar una miqueta el, el tema al principi, perquè no vam fer com una selecció de, de temes, no? per veure una miqueta quins... Eh, um, volíem, òbviament, que fos una eh, eh, ballable, no? Que fos fàcil o, o assequible sí. o accessible. Uh, sí, hem tingut alguns comentaris de que la coreografia és un pèl difícil clar, per al clar. mercat ampli. és que ampli. a dir, eh? perquè els ballarins, clar, sí. t'enviu a, a, fer el millor, no? Sí, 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 però dins del que cap la gent ho ha, ho, ha, sabut uh, interioritzar bé mm -hmm. i s'ho han après bé, inclús uh, petitons, a, petitons, sí. a preadolescents, o sigui que estem, estem contents del treball que hem fet. I, I quant dura, més o menys? Són tres minuts i mig. Molt bé. I al final vam optar per un remix uh, del Music de la cançó music de, de Madonna, sí. i ens va anar com a anillo al dedo perquè volíem una que tingués com diferents eh, que ritmes, si, ritmes eh? que dins de la cançó hi haguessin pues, unes parades, que, i, i amb les cançons que havíem escoltat prèviament no era el cas, érem mm. com molt monòtones, i aquesta ens donava la possibilitat de jugar i de poder fer la, diferents entrades amb els diferents, amb els diferents grups de, de persones que ballaran. I la previsió meteorològica? Mira, jo avui aquesta tarda, quan estava veient que estava caient aquest xafa, que he pensat, ai, mare meva, què passarà? No ho no sé, no, no he mirat el diari, però esperem que faci... Que s'aguanti, no? Que s'aguanti, que si fa no vol encara, però... Molt bé, mm -hmm. i des de la companyia Trànsit, mm -hmm. eh, com, com us està anant? Com... No, bueno, estem molt bé, la veritat, <laughs> estem molt bé. Jo fa un any que vaig entrar a la companyia sí? i ha sigut com... Fiu, cap amunt estem en un moment molt delicat per, per, per tothom, però dona -la, la casualitat, o, o, és el treball que estem fent, que el públic reacciona molt bé als nostres espectacles. I doncs, pues, estem tenim molta, molt bona acollida, la, la ens està apoyant molt, molt bé. i fa pues, que tinguem un parell d'espectacles ja en gira, eh, amb gires programades ja per Espanya, Europa, Sud-amèrica i Àfrica. Molt bé i tenim una nova producció que estrenarem a finals d'agost a Barcelona, a principis de setembre, perdona. Increïble, eh, perquè no pareu bé. de produir i de presentar sí. noves no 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 temes, no? Viu sí. nova ara no em surto, noves obres o uh -huh. oi obres. que sí. Uh -huh. Cada, cada any o cada mig any jo crec que esteu creant novetats, per sí. tant, moment de, de crisi però de creativitat, sí, sí, no? Sí, sí, exacte. Hem de crear, sí, doncs som-hi tots. Exacte. Molt bé, doncs, mm -hmm. Pere, recordem aquest divendres 29 a les 7 de la tarda a la plaça Santana, qui exacte. es vulgui apuntar, òbviament, com que és una flash mob s'hi pot apuntar. Totalment. No? Vull dir, Totalment. està obert absolutament a tothom. Cet. Trobareu aquest vídeo perquè podeu aprendre una mica els passos al mm -hmm. Facebook i al YouTube, mm -hmm. Sí. I doncs res, animem a tothom que vingui cap a la presentana demà divendres. Pere Molsosa, ballarí de Trànsit, felicitats per la iniciativa i moltes gràcies per ser aquí. A vosaltres.